creando la suya propia, ¿sabes? O sea, con los elementos que nosotros les damos, con los juegos, con las bases que le damos, el viajero va creando su propia experiencia interna que puede llegar a ser realmente muy, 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 muy de adentro, ¿no? Del corazón, de las tripas. Eleco de la Sombra és el títol d'aquest viatge interior que proposa la companyia colombiana. Un espectacle que es va presentar per primera vegada a Copenhague l'estiu passat i va ser considerat per la crítica danesa com una obra mestra. Després de l'èxit obtingut amb muntatges tan peculiars com El hilo de Ariadna o La sombra del vino i després també el març passat de recollir el Premi Max a les noves tendències escèniques, torna a la companyia El Teatro de los Sentidos amb El eco de las sombras, una nova proposta sensorial que podreu veure al Centre de Cultura Contemporània fins al 16 de juliol.